fan sempre el 15 de novembre, se celebra a nivell mundial la Setmana de la Ciència. És una setmana important per divulgar la ciència a la ciutadania, per fer activitats vinculades amb la ciència i perquè la gent pugui gaudir de la ciència, perquè també forma part de la cultura humana. Aleshores, la Setmana de la Ciència aquí a Viladecans ja fa uns quants anys que li donem una importància gran, perquè volem que la ciutat de Viladecans sigui, de fet, és una ciutat educadora, i volem que en temes de ciència encara ho sigui més. Mira, nosaltres fem un espectacle que s'anomena Sigues Aigua, on ens adonem que una cosa tan quotidiana com és l'aigua, que en general li prestem poc interès, encara que la fem servir molt, és un element extraordinari. És segurament l'element més extraordinari de l'univers. I gràcies a l'aigua hi ha vida a la Terra, però l'aigua és molt més, té propietats físiques i químiques que descobrirem i que ens permetran entendre una mica millor tota la ciència que hi ha darrere d'aquesta cosa que, diguéssim, ha mogut el món al llarg de la història. Perquè a mi m'agrada molt la ciència i pues, jo de gran també voldré ser científic com ell, perquè quan ho veus és com... M'agrada molt, és molt guai, la ciència. La meva mare va sempre busca les fiestes i nos trae aquí. Sempre. Ens agraden molt els experiments perquè puguin descobrir coses noves. M'agrada l'un dels experiments des de feia dies i anys, perquè el veia a la tele. I això,